Bé, jo volia en primer lloc agrair la invitació del doctor Gimón i el doctor Mendioroz a poder participar avui a la roda de premsa i donar veu als laboratoris, no? Que la gran tasca que han realitzat i la feina que estan realitzant, no només en passat, sinó en present i futur, per ajudar al diagnòstic de la Covid. Jo no parlo avui com a Maria Antònia Llopi, sinó que parlo en nom de tots els laboratoris de Catalunya. I en aquest sentit volia donar una visió una mica global de tot el que és la feina que s'està fent per tots els professionals, tant els microbiòlegs com els tècnics del laboratori, els administratius que també hi treballen, i més que d'aspectes tècnics volia donar una visió global de tot el procés. En quant als tipus de proves en les que els laboratoris estem treballant i les que estan actualment definides i són més fiables, tenim diferents tipus de proves. La PCR, com prova més fiable, no? I nosaltres anomenem com gold standard, que és la detecció del virus del genoma, de la detecció dels àcids nucleics del virus. Després tenim els tests antigènics, que també detecten el virus, però detecten les proteïnes. Els antígens són proteïnes del virus. I després tenim els tests serològics, que el que detecten són anticossos que es produeixen com a resposta a la infecció. Aquests tipus d'anticossos són les IgGs i les IgMs, i més endavant explicarem una mica en quin moment apareixen de la infecció. La següent diapositiva, l'evolució dels marcadors en relació a aquesta simptomatologia, crec que és important conèixer-la. Veiem que segons les setmanes de simptomatologia, els primers marcadors, les primeres proves que es veurien incrementades serien la detecció d'antígens, sobretot una mica abans de l'inici de la simptomatologia i fins a una setmana després. La PCR amb la càrrega viral més augmentada també, el pic màxim coincideix amb l'exposició al virus, o sigui que la detectarem també molt bé en els primers dies de la infecció. El que passa és que es manté durant molt de temps present i la podem detectar al llarg de setmanes en alguns pacients. Després, al cap d'una setmana aproximadament, comencen a incrementar-se els anticossos. Primer, en principi, serien les IgMs i després les IgGs. Això és un esquema clàssic en la majoria de les malalties, però en la Covid tenen un comportament a vegades una mica diferent. La IgM marcaria infecció aguda i la IgG infecció passada, però a vegades pugen les dues alhora, a vegades la IgM es manté moltes setmanes després d'haver tingut la malaltia, o sigui que no ens indica, com en altres patologies, una mica tan clarament infecció aguda o passada, i per això doncs, no s'estan utilitzant gaire per al diagnòstic. Em volia centrar una mica, després explicaré més concretament a la tècnica de la PCR, però sí que volia posar una mica en coneixement de tots vostès en què consisteix el procés global, més enllà de la PCR, perquè la PCR és una part només del procés. El procés comença doncs, amb la sospita clínica, s'indica una petició de PCR perquè es pugui fer una presa de mostra. Aquesta presa de mostra, ja saben vostès que s'està prenent una mostra respiratòria, és amb un hisop nasofaringi, s'agafen cèl·lules i és el lloc on tenim més sensibilitat. Aquesta mostra a vegades s'acompanya també d'una mostra orofaríngia per donar, incrementar el nombre, la càrrega viral que podem detectar i tenir més sensibilitat. I darrerament hem utilitzat també altres tipus de mostres, sobretot en els cribatges escolars i en els contactes dels nens, que és la mostra nasal. La mostra nasal es recull amb un hisop que és diferent de l'hisop nasofaringi, només ha d'entrar 1-2 centímetres a la fossa nasal, i llavors no és tan desagradable ni tan molesta per als nens en aquest cas, no?
I també és una mostra més fàcil d'aprendre. També, darrerament, s'ha estudiat la detecció de RNA en saliva i ja estan sortint estudis en els que s'estan fent validacions i realment sembla que és una mostra on també detectaríem l'RNA viral, el que passa que és una mostra, diguéssim, més heterogènia, fàcil de recollir, però després la part del laboratori és més complexa. I llavors anirem avançant en aquest tema dels diferents tipus de mostra per poder donar resposta i facilitar tot el circuit diagnòstic. Com ja saben, des de l'inici han canviat. Potser el que estic parlant ara, si vingués la setmana que ve, probablement sortiria alguna altra prova diagnòstica i el que estic dient avui potser seria obsolet. No? O sigui, hem de tenir en compte que no hi ha veritats absolutes, perquè estem aprenent de la malaltia dia a dia. Aquestes mostres que es prenen sobretot, a major part dels centres d'atenció primària, no poden anar als laboratoris una a una, evidentment, no? Perquè això seria impossible. Llavors hi ha diferents balises, s'organitzen dos, tres al dia perquè vagin arribant les mostres al laboratori i es puguin anar treballant i millorar el temps de resposta. Quan arriben al laboratori ja estem en la fase, diguéssim, preanalítica, que diem nosaltres, on es recepcionen les mostres, les peticions que generalment viatgen informàticament, es fa un chequeig, no?, de que tot és correcte, que les dades dels pacients són correctes, que la mostra és correcta, i el que és important és que aquesta mostra ha viatjat en un medi de transport, amb un líquid que conserva el virus, llavors s'ha d'inactivar abans que entri pròpiament als analitzadors i al laboratori. Aquestes mostres, una a una, s'han d'inactivar amb unes cabines de bioseguretat i amb els EPIs corresponents i, una mica aquesta prova té una part manual de la fase preanalítica bastant important. Posteriorment ja entraríem, diguéssim, a la mostra en els analitzadors. A la següent diapositiva ja ho explicaré una mica més en detall. I un cop tenim el resultat, el microbiòleg valida aquest resultat, que el que vol dir és que mira els controls que han hagut, de qualitat, que tot és correcte, les dades del pacient, contrastar el resultat amb el que ha pogut escriure el metge, també la història clínica, i dona el resultat per validat i per correcte. Llavors aquest resultat informàticament també viatja a la història clínica del pacient perquè el pugui consultar ja el metge i a part d'anar a la pròpia història clínica va al registre centralitzat de dades on se'n treuen cada dia, diàriament, no?, a dades Covid, totes els resultats que han estat comentant ara prèviament. A més, els casos positius també donen lloc a una sèrie d'alertes, les PCRs positives, que posaran en marxa tot el seguit d'accions que donen lloc als rastrejos i seguiment dels casos. Si passem a la següent diapositiva, aquí tindríem el que seria un esquema del que seria la tècnica de la PCR o també de la TMA. La TMA és una tècnica molt similar, equiparable a la PCR. És l'amplificació mediada per transcripció i és totalment equiparable. I els nostres laboratoris disposen de les dues tecnologies i les poden utilitzar indistintament. Inicialment, vull aquí una mica remarcar i enfatitzar la gran labor que han fet els professionals del laboratori, en particular els professionals que treballen als serveis i als laboratoris de microbiologia, perquè vam començar amb unes condicions molt precàries, vull dir, no estàvem preparats, ningú estava preparat. Els laboratoris feien PCRs per altres microorganismes, però no hi havia reactius. Tots coneixen, no?, el que va suposar a l'inici de la pandèmia, l'atenció amb la que es va sotmetre el personal tant assistencial com dels laboratoris, perquè havíem de posar en marxa tècniques
amb poc temps per poder validar, per poder fer formació i bueno, ha sigut un esforç constant de no només els microbiòlegs, sinó perquè en aquell moment es va aturar l'activitat no Covid als laboratoris, igual que als hospitals i a l'assistència de primària, i llavors tots els professionals del laboratori es van volcar per ajudar a les proves microbiològiques de diagnòstic de la Covid, augmentant torns de treball, treballant per la nit, més enllà de les urgències, etc. Això no s'ha aturat, no? I realment hem disposat de cada vegada més reactius, més màquines, diferents proveïdors han anat traient diferents solucions per poder disposar d'una millor tecnologia que ens ajudi a millorar el temps de resposta i a poder cada vegada disposar de més proves. Si passes la següent... aquí aquesta diapositiva ja es va presentar la setmana passada, però només volia destacar que des de l'inici, en el moment zero, només hi havia un laboratori que podia fer aquestes proves. Actualment hi ha 13 laboratoris que poden realitzar-les. Són laboratoris que han de tenir una capacitació, una experiència i un coneixement específic. No qualsevol laboratori pot fer-les. I en aquest sentit, doncs ara de zero proves que estàvem fent al començament, 300, 4.000, 8.000, estem actualment fent, em refereixo, diàries, ara fem unes 140.000 a la setmana, que tenint en compte que els caps de setmana disminueix l'activitat, doncs podríem estar al voltant d'unes 25.000 PCRs diàries, amb el que això suposa, no? I bueno, doncs posar en valor aquesta gran tasca que estan fent els professionals del laboratori. Per continuar incrementant aquesta capacitat que se'ns està demanant i que és necessària, estem posant a punt una tecnologia que potser han sentit parlar, que es diu de pooling. La paraula pooling ve de pool, no? En anglès agrupació. I es tracta d'una tècnica que és habitual en els laboratoris dels bancs de sang quan fan proves per detectar el virus de la sida o de l'hepatitis C i altres virus amb mostres de donants. És una metodologia que no és estranya, vull dir que no és habitual en aquest sentit. Llavors s'ha provat també amb mostres respiratòries per detectar el SARS-CoV-2 i tant per PCR com de DNA. I què farem amb aquestes plataformes que estem instal·lant en 4 laboratoris de Catalunya? Pues, aquestes mostres es treballaran agrupades, vull dir, s'agafaran 8 mostres en un grup, s'analitzarà aquest grup, si és negatiu, quan fem la PCR es pot assumir que cada una de les mostres individuals és negativa, en canvi, si surt positiva, el que farem és anar a buscar les mostres originals de cada un dels pacients i analitzar-les una a una per detectar si és una, dos, tres, quines són sigut les mostres positives d'aquell grup. Això té una complexitat i ho estem implementant, portem ja doncs ben bé gairebé un mes i mig o més, no? Per posar-ho tot a punt, perquè no és només ja la tecnologia que hem de disposar, el sistema d'informació que ens doni la seguretat de que hi ha una traçabilitat de la mostra, vull dir que en tot moment sabem les mostres que formen part d'aquest pool, sinó que també doncs, va més enllà, no? I hem vist tot el procés com és i ha d'haver doncs, un canvi en els sistemes d'informació, de comunicació de resultats, etc. I tot això s'està posant a punt ara en aquests moments i esperem molt aviat poder treballar amb aquesta tecnologia. Nosaltres ho farem amb TMA, que és una tècnica més sensible que la PCR, i amb això, amb els pools, aconseguirem no perdre sensibilitat. Els 4 laboratoris seran situats a l'Hospital Universitari de Bellvitge, la Vall d'Hebron, l'Hospital de Germans Trias i el Banc de Sang i Teixits, perquè ells aquesta tecnologia és una tecnologia que la coneixen molt i en aquests moments estan donant suport
el sistema de diagnòstic dels laboratoris de Catalunya. La utilitzarem al pooling en escribatges poblacionals que es fan a través de les escoles i a la mostra nasal que abans comentava. La següent, sisplau. Sí. El test d'antigen, tot i que al començament de la pandèmia van sortir algunes proves de test d'antigen però que no tenien molta sensibilitat, darrerament s'han desenvolupat tests d'antigen que tenen una sensibilitat molt bona i podrien trobar el seu lloc dintre del diagnòstic de la Covid. Són tests ràpids i econòmics, en 15 minuts tindríem el resultat. Té l'avantatge que es pot fer fora del laboratori, a la capçalera del pacient. La mostra és una mostra respiratòria, igual que el comentava per la PCR. En principi, els que disposem en aquest moment són mostra nasofaríngia, o sigui, seria el mateix tipus d'hisop que ja porta el kit, però s'estan desenvolupant també tests antigènics per fer amb mostra nasal i saliva que està en avaluació. És fàcil de realitzar, fàcil d'interpretar, la lectura és visual, aquí tenen un exemple, la imatge, del que seria una ratlla que hi ha de control i una ratlla que indicaria que és positiu o, en el cas que fos positiu, si no hi hagués ratlla, seria negativa. I aquesta tècnica l'han validat a diferents comunitats autònomes, nosaltres també. L'Institut Carlos III ha presentat un informe a 704 pacients simptomàtics de menys de 7 dies d'evolució, en el que han vist que, sobretot en pacients simptomàtics de menys de 5 dies d'evolució, tindria molt bona sensibilitat, vale? I una especificitat també molt elevada. Aquesta sensibilitat disminueix amb els dies i en pacients de més de 7 dies ja tindríem una sensibilitat al voltant del 90%. També s'han estudiat 150 contactes asimptomàtics amb menys de 7 dies de produir-se el contacte i s'ha vist que hi havia una bona concordança amb el resultat de la PCR. En aquests moments ja saben vostès que disposem d'aquest test. Jo formo part de la comissió assessora per al diagnòstic microbiològic del CatSalut i ja hem fet les indicacions, els criteris d'ús, on s'utilitzarà, que estaran en relació a tots aquests resultats que he comentat, sobretot simptomàtics en menys de 5 dies d'evolució. Es farà una distribució amb una priorització, sobretot tenint en compte aquells hospitals que no tenen laboratoris on puguem fer PCRs, que estan allunyats, també els centres d'atenció primària, la porta d'urgències, però bé, això està ultimant-se. Segurament en una setmana, 10 dies, ja podem tenir tots els tests distribuïts. I també això, com que veuen que no es fa al laboratori, es fa a la capçalera del pacient, el registre de resultats és molt important, canvia, perquè la comunicació d'aquests resultats a Salut Pública i al registre de dades Covid ha de ser a través de la història clínica i tot això comporta una sèrie de processos que s'estan en aquest moment ultimant. Jo només volia ja... La següent, sisplau. Volia mostrar una mica com és aquest test, no? Que en principi és fàcil de fer. Té un escobilló, com hem dit, la mostra és nasofaríngia i després de barrejar-la amb un buffer, que és una solució tampó, no? On facilita l'extracció del virus, fàcilment, quan s'homogenitza la mostra, es posen unes gotes amb un dispositiu tipus casset, com si fos un test d'embaràs, i en 15-20 minuts tenim el resultat. Bé, jo fins ara és el que volia explicar. Moltes gràcies, doctora Llopis.